Bueno, vaig a començar. Gràcies per haver vingut i participar, a tots els que heu participat. I bueno, abans que res, això no és un congrés, això no és un simpòsium, això és un espai de lluita popular. I per què ho dic, això? Doncs perquè jo no he portat documentació, no he portat bibliografia, no m'he preparat un PowerPoint, ni tan sols he portat apunts. Perquè penso que en els espais com aquests s'ha de parlar des de l'art, des del cor. Perquè són espais en els que s'estan creant. Aleshores, què vull dir amb això, parlar des del cor? Vull dir que parlaré de les coses, referent al tema que de la titula de la xerrada, però parlaré d'allò que conec de primera mà. És a dir, d'allò que ho he viscut personalment o gent molt propera a mi ho he viscut. Penso que és, bueno, és una manera en la que jo em sento més còmode i penso que a partir de lo particular podem anar evolucionant cap a lo general i també que aquesta xerrada pot anar derivant, jo vull explicar quatre coses bàsiques, però després crec que pot anar derivant cap a una mena de debat. Perquè és clar, si hagués d'explicar tot el rotllo que tinc, no acabaria mai. Aleshores, doncs, el que se'm quedi per explicar, en fi, que hagi explicat les quatre coses bàsiques, doncs explicaré allò que vosaltres pregunteu o que tingueu més interès. Aleshores, la ayahuasca. Bueno, sembla que hi ha molta gent que sap aquest nom, però també sembla que hi ha molta gent que no sap què és. La ayahuasca és un brebatge, una poció, digue-li com vulguis, que es fa amb la combinació de dues plantes. De dues plantes com doncs cada diner i com el doctor personal. Aquestes plantes són plantes que de l'Amazones, que és on van començar les tribus de l'Amazones tradicionalment a utilitzar la ayahuasca, una mica per tot, per rituals religiosos, però també per curar-se. Aleshores, una de les plantes conté un al·lucinogen potent, que és el DMT, però que aquest al·lucinogen, ni que sigui potent, si l'ingereixes per via oral, s'assimila molt de pressa i no fa efecte. L'altra planta conté una altra substància que el que fa és fixar els efectes de la primera, de manera que llavors sí que perfecte i pot durar diverses hores, i els participants, no és una experiència, però els participants, molts participants parlen de les al·lucinacions molt florides i tal. Aleshores, per què serveix això de la ayahuasca? I quan parlem d'usos terapèutics. Bueno, la primera vegada, el meu primer contacte amb la ayahuasca va ser ja fa quasi 20 anys, concretament l'any 98, amb unes jornades que va organitzar el senyor Periclà, que és un antropòleg bastant famós aquí a Catalunya, i bueno, com a mínim ell pensa que és bastant famós. Aleshores, jo vaig veure que anunciàvem jornades sobre teràpia enteogènica, va cridar l'atenció. Això dels enteogènics és un dels molts noms que se'ls dona amb un tipus de substàncies o de drogues o de medicines, o dieu-lo com li vulgueu, que popularment en diuen, tradicionalment en diuen al·lucinògens, facilitat de provocar al·lucinacions, però que ja és estudiat. Segons el tema han proposat altres denominacions com drogues visionàries o drogues enteogènics. Jo vaig veure això, m'interessava el tema ja de tota la vida, jo sempre he aficionat a les drogues des que era adolescent, això m'interessava especialment. I bueno, jo vaig trucar, m'hi apunto, tal, havia la possibilitat de preguntar o no, vaig dir, jo només vaig a les xerrades, ja aniré a prop, diu, ah, van dir la secretària, perquè diu, no et quedaràs a les pràctiques. Perquè hi ha pràctiques, i tant. Bueno, les pràctiques van consistir aquella vegada amb una ingesta de ayahuasca, és una substància que fins aquell moment jo ni n'havia sentit parlar encara, després em vaig anar documentant. Resulta que el senyor Periclà, que era el mestre de les cerimònies, doncs havia fet una estada a Brasil de 6 mesos, vivint en una tribu amazònica i actuant una mica
com a modus tabacari del xaman. Jo anava aquí a prendre, xaman li anava explicant com anava la llavaixa, com es preparava, com es prenia, i doncs a les seves primeres ingestes va tenir unes al·lucinacions tremendes. Va anar a buscar el xaman, li va dir, mira, és que he vist això, i he vist allò, ajuda'm a interpretar, no sé què. I el xaman li anava dient molt bé. Ja se li va acabar el rotllo. Me li pregunta, però has anat de ventre? Diu, no, és una altra vegada anirà millor. I efectivament, pel suar, que és aquest tribu que es coneix en les llunes, són més coneguts com els híbaros, s'autodenominen suars. Pels suars, la llavasca és bàsicament un purgant, que és una cosa que prenen, però es pot plantejar-se interiorment. Clar, els suars, en la seva cosmovisió, no fan la distinció que fem nosaltres entre lo físic i lo psíquic, però és tot és el mateix. Ara els sembla la cosa més natural del món, que una cosa que quan se la prenen els hi provoca vòmits i diarrea, al mateix temps després també se senten més eufòrics i més contents i més animats. Els hi sembla una cosa natural. A nosaltres se'n sobra. Tenim molt al cap que bueno, el que actua sobre lo físic és una cosa, el que actua sobre lo psíquic és una altra. La llavasca es podria definir com un purgant físic o psíquic, que mateix, diguem, a nivell físic, no? Però té, veu, molts d'aquells nubulets negres que de vegades ens acompanyen a tot arreu per la vida, que les coses es poden mirar de moltes maneres i de vegades tenen tendència a mirar-les de la pitjor manera. Almenys jo, aleshores, clar, quan ens miren les coses de la pitjor manera, deprimeixes, te'n fan res més fàcil, insuportable, el que no pots fer amb l'altre. I aquelles mateixes coses, mirades des d'una altra perspectiva, doncs, et poden semblar naturals, bé, no te'n tenen de la mateixa manera. Una mica, la meva experiència millor amb la llauasca, el que m'aporta és això, que faig neteja, treu els bolets del cap, i, bueno, al principi, quan anava amb una d'aquestes sessions, doncs, aquest estat, sentir-me energètic, sentir-me optimista, sentir-me bé, durava diversos dies, o setmanes. Aquesta última vegada ja em va durar mesos. Ara ja començo a votar, ja estic perdent el senyor Fulés. Sí, ara ja he d'anar, ja hi hauria hagut d'anar, cap de setmana que ve, però m'ho hauria d'anar per l'altre mes. Llavors, en aquesta primera experiència de l'Ayahuasca, quan Carlos sabia de què anava amb el senyor Periclà, doncs, bueno, vam seure a una sala, un gros, potser ja som 35 persones, una sala segura, i, bueno, vaig ser doncs amb una cadira més incòmodes que aquestes, unes cadires d'aquelles totes desplegables de festa de poble, però per incòmode, i allí asseguts. I a més ens va dir un concepte, que hay que guardar el temple. Guardar el temple volia dir, ell recomanava que estessis, quan tinguessis una determinada postura, que si es va tardar sobre la cadira, si no, que no fessis no, més incòmode no et podia plantejar. Llavors, bueno, jo vaig estar allí, assegut, fent cas de tot el que em deien, esperant que passés alguna cosa, esperant notar alguna cosa. De veritat, no vaig notar res, vaig acabar l'experiència. Això, aquest, o això no val per res, o aquest home, com que és una cosa pública, s'ha collonit i ens ha donat a l'infradosi i no ens ha fet res, però això no, no li ve cap explicació més. Llavors, hi ha costum amb aquest tipus de trobades que quan s'acaba la sessió, quan es torna a la normalitat, doncs es fa com una roda, en la que cadascú parla i explica el que vol. No hi ha cap obligació d'explicar cap intimitat, no va bé explicar alguna cosa que no l'experiència, va bé sobretot pel que ho explica, perquè això li serveix per acabar de fixar paraules a l'experiència, també li serveix per fixar les coses que ha après, que sí que dirà les memòries i les podria dissenyar. Llavors, vam fer aquesta roda. I quina no seria la meva sorpresa veure que hi havia gent que descrivia la seva experiència, les al·lucinacions, com és, que sí, la mare Déu en calça, les coses, i dic, jo no havia vist res. Vaig començar a pensar, no, potser no sé si una infradosi, potser és que cada persona és diferent i l'efecte és diferent. Llavors em vaig adonar d'una cosa que se m'havia passat desapercebuda. Jo més aviat
que en natural així es poden repetir, i vaig estar on he nascut, on he nascut, ara ja l'era més, però i me'n vaig donar que m'havia passat 3 o 4 hores guardant el temple, el mateix era superincòmode i ningú m'havia donat, no havia fet mal res, ni de què ha passat. I llavors vaig començar a veure que ni que no ho hagués notat, sí, que alguna cosa havia passat. Bueno, això va ser per 18 anys, 19 anys ja. A partir d'allí doncs vaig amb el mateix periplà o amb altres persones que vaig conèixer a través d'ell i que també treballaven d'aquesta manera. Durant molts anys anava 3-4 vegades l'any amb alguna sessió, però no necessàriament de ayahuasca, més aviat utilitzaven altres tipus de substàncies. De fet, vaig estar molt de temps en un grup que provaven diferents coses, a veure les aplicacions de l'una i de l'altra, i aquí i allà, no? Resultats bastant interessants. Podríem fer d'una forma una mica més metòdica, no? Amb el pas del temps aquest grup es va dissoldre, em vaig quedar aquí un cop. I aleshores, doncs em va arribar que feien un congrés sobre ayahuasca a Eivissa, per la Tinent Cop, l'any 2014, un congrés sobre substàncies al·lucinògenes a Eivissa. Em va sonar molt atractiu. Vaig apuntar sense pensar-me dues vegades, de fet vam anar diversos companys d'aquí del servei, no? I bueno, el congrés de fet va ser molt interessant, un congrés internacional, no sé si van participar 700 persones d'arreu del món, durant 3 dies, hi havia tota mena de taules, de taules, no sé, la taula dels psicòlegs, propietats, a nivell psicoterapèutica, i una taula de metges que s'havien fet. Em va semblar molt interessant que allà, en aquell moment, ja hi havia les coses científics fets a tots els ets junts que demostraven que la ayahuasca tenia aplicacions terapèutiques, diverses coses, però sobretot amb depressió, ansietat i addiccions. Per tant, em va semblar inclinacions pels meus efectes. També en aquell congrés vam poder contactar amb gent de confiança que organitza periòdicament sessions de ayahuasca i això em va permetre tornar a... Imagineu-vos, són reflexions que em vaig fer en aquell congrés. Com ha vist el gusto del paquete? Imagineu-vos els tractaments habituals per a les persones depressives. Normalment, recepten antidepressius, pel pas del temps han anat millorant, ja no tenen efectes secundaris com els d'abans, no? Però deixa de ser una medicació que perquè et faci efecte has d'estar prenent molt de temps, cada dia, durant el millor anys. Vulguis que no, per pocs efectes secundaris que tinguis, al final passa factura de moltes maneres. Clar, imagineu-vos que això pogués ser substituït per anar a passar un cap de setmana fora cada 3 o 4 mesos. Imagineu que s'estalviaria tant en salut com en diners. Compreneu, bé, al mateix temps, alhora, perquè és difícil que això prengui més volada i arribi més lluny. Hi ha interessos normals i importants que col·lisionen amb aquesta perspectiva i aquesta oportunitat. Bé, anant concretament a l'experiència, jo la majoria d'experiències que he passat amb la ayahuasca, el que és durant l'experiència, jo ho he passat malament. Si l'expectativa d'algú és, ah, mira que bé, anem a adoptar-nos, ja farà un cap de setmana allí de festa i després a més o menys ens quedem bé. No. Després em quedo bé i molt bé. Però durant no és una droga, diguem, amb massa potencial addictiu, perquè com que t'ho passes malament, normalment és difícil que la gent s'enganxi a drogues i t'ho passes malament. Estan malament, tampoc vull dir que sigui una cosa terrible, però bé, diverses molèsties físiques, vomitar, de vegades diarrea... Aleshores, per mi el millor és el dia després. Diguem que és una agradable ressaca
també, però m'era igual. I doncs m'era igual. I... diguem, el que és l'organització de la sessió és molt similar. Hi ha diversos elements que s'han de tenir. La substància, en aquest cas la llavassa, no? Que té els efectes que té, i te la donen amb la dosi que te la donen, no? Però això només és una quota del trípode. A l'hora de descriure el que pot passar amb una experiència d'aquesta mena, la substància i la seva dosi és només un element. N'hi ha altres dos molt importants. L'altre element és el context, la pieta, el lloc on es passa, si sona aquesta música o aquesta altra, si hi ha aquesta gent o aquesta altra, si hi ha un ambient o un altre, això. En estats com aquests, en què la ment està molt més sensible i que qualsevol petit element en un moment donat pot cobrar una importància significativa i pot conduir la teva experiència cap aquí o cap allà, és molt important tenir controlat el que és la variable a tot. La tercera pota que descriu, que defineix el que serà l'experiència, la tercera pota és el mateix, perquè cada persona és diferent, les coses li fan efectes diferents. Doncs tu, amb les teves coses, amb les teves neures, amb el teu nivell de colesterol i amb les teves manies, doncs ets el tercer element que conforma, i la interacció d'aquests tres elements és el que conformarà l'experiència. Aleshores, el que és l'element de l'ambient, el que es procura és tenir-ho controlat a base de rituals. O sigui, si del que es tracta és que l'ambient no hi prefereixi massa, doncs el millor és que sempre més o menys sigui el mateix. Si vas diverses vegades, sempre més o menys sigui a la mateixa sala, amb una, bueno, amb una decoració similar. El ritual serveix justament perquè la part aquesta de l'ambient estigui més o menys controlada i faci que no ha de fer. Aleshores, normalment, amb aquest grup en el que estic ara, el que es fa és un cap de setmana en el que es fan dues sessions, per mi, un divendres a la nit, l'altre de la nit. Aleshores, cada sessió comporta diverses coses. És, primer, prens una toma, mitja hora després, l'altre, i després esperes 20 hores o així, i pot sembla el facilitador, i el facilitador, el que en altres contextes diríem terapeuta, el conductor de grup, el que facilitador és el que organitza la sessió, s'inicia la teva dosi, quan el facilitador d'exemple dona la tercera dosi, i de vegades amb això ja n'hi ha prou, de vegades encara n'hi ha una quarta per algunes persones que necessiten. Però és això, s'acaba la nit, quan s'acaba la substància comença a baixar allà com un estat optimístic, un mig content, quan apareixen les truites de patates, sempre hi ha truites de patates per sopar, perquè prèviament han fet un bisú, s'aconsella que tan sols dinar. Jo no em faig cas, mai, i si va, el que s'hi ha pres no està en aquella sessió. Aleshores, després anem a dormir, a l'endemà, passem el dia a dia. És molt curiós observar com les converses, per exemple, amb la majoria dels quals també els coneixem, és molt curiós observar com les converses, és molt curiós observar com les converses entre la gent el dia abans, també està així, més o menys allà, just cada dia, si n'hi ha algú que xerra de molt, els altres. L'ambient, com el que puguis trobar en qualsevol reunió humana. I l'endemà, la primera sessió, normalment tothom està que surt, hi ha com certa tendència a explicar la vida i aquestes coses. Clar, va molt bé, perquè la majoria de gent, gent que ve de diferents llocs, que potser no els tornaràs a veure mai més a la vida, molt que els tornaràs a veure, però aquí. Aleshores, si tens ganes, pots explicar el que et sembla, i després, si vas parlant
un professor o un psicòleg. Aleshores, a la segona nit hi ha una altra sessió, les mateixes característiques que la primera, i a la demà, una roda que cadascú explica el que sigui, i ja cap a casa a disfrutar de les conseqüències i de la ressaca. Aleshores, ara, abans de continuar, perquè podria continuar aquí cap allà, però crec que ara és un bon moment perquè em digueu cap on voleu que continuï, pregunteu concretament el que cadascú el que li sembli. Si hi ha alguna pregunta, si no hi ha més rotllo. Ningú sí, curiositat. Jo, podria ser que fes un rezo pel que estava comentant? És una forma metafòrica de dir-ho, que està bé. Això és una metàfora, vol dir un rezo, una cosa de màquines. Però sí, en certa manera és això. M'agrada el concepte de neteja, no? Però bueno, també n'hi podríem dir sí, no? Hi ha algun cas que s'hagués d'alguna persona que hagi passat algú més que la neteja? Algú més en el sentit negatiu? Sí, quan depèn d'una substància, segons com sigui, tot pot acabar bé. Sí, sí. Jo ara mateix, cas algú que hagi quedat tocadet i malament amb canyolasca, no em prenc cap, però segurament tot el que em prenc, avui ja ho veig, i aquesta manera. De fet, es fa una mica de selecció prèvia. Per exemple, gent propensa, que ha patit algun trastorn psicòtic o que és propens a aquest tipus de coses, doncs no és el que millor que no. Però tampoc conec cap cas, personalment, d'algú que hagi fet un grup psicòtic durant la sessió. Això que us deia de mantenir controlades les variables en tot, en gran part serveix també per això. Perquè la gent que pren una substància al·lucinògena es queda després un grup psicòtic o es queda pensada normalment. A veure, la gent que és propensa i que potser fa el grup psicòtic per qualsevol altre motiu, no? Però de vegades té a veure amb que no s'ha, diguem, amb que no s'ha produït un aterratge adequat. Aleshores, que les variables estiguin controlades. Que tinguis cuidadors, perquè estàs allí i hi ha dues persones que et vagin cuidant, i si vols un cop d'aigua no cal que aixequis el dit, i quan fixant amb el que passa i tal. I a l'endemà, això que es fa aquesta roda en què cadascú explica el que vol, això també serveix perquè cadascú s'expliqui a si mateix el que sigui i d'alguna manera diguem, prevé, serveix per prevenir que es puguin produir efectes desagradables. De tota manera, hem de tenir compte una cosa. Perquè, esclar, el discurs aquest de les drogues va prendre un trip i es va quedar penjat i han fet mai més res. Això és, bueno, això és clar. Sí, existeixen les bruixes, potser, i també existeixen els que s'han quedat penjats en trip. A veure, les persones que han fet un brot psicòtic, han pres una substància, per norma general, són persones que haurien fet el brot psicòtic en les altres circumstàncies. Un brot psicòtic es produeix per dos factors. Una propensió i un episodi estressant. Aleshores, la persona que té la propensió, qualsevol episodi estressant, li pot desencadenar un brot psicòtic. Una experiència potent amb ayahuasca o substàncies al·lucinògenes pot tenir l'efecte d'un episodi estressant. Però, si es fa la selecció prèvia ben feta i després es fa un aterratge ben fet, doncs això queda d'alguna manera com s'evita. És una de les coses que més en compte tenen. Fins i tot, de vegades hi ha alguns facilitadors que passen un test i a més que és àmbit, és igual que sigui un munt de preguntes per detectar comprensió de psicòsis. Així en plan casolà hi ha un altre test que és bastant senzill. No, que no, mira, no demostra res, és bastant patatero, però si no tens altra cosa, doncs en tres preguntes, més o menys te'n pots sortir. Tres preguntes que serveixen per mesurar la teva estabilitat emocional. Aleshores, jo, si hagués de facilitar alguna substància que una persona desconeguda no tingués cap test ni res per passar-li, ni ho hagués de decidir en tres preguntes, li faria aquestes tres preguntes. Ets
és independent econòmicament, tens parella estable, tens 30 anys o més. Si d'aquestes tres preguntes a dos contesta que sí, ho tiraria. Aquestes tres preguntes... Ja vam ser a la ayahuasca d'aquesta. No, que ja... D'acord, aleshores en aquest sentit... A veure, hi ha moltes, no només això, sobre les drogues en general, hi ha molta superstició. O sigui, la meva experiència vital també m'ha portat a això. Jo quan era adolescent, he dit que vaig començar a funcionar les drogues, era adolescent, es portava un amic, al matí, et fumes un porro i veus la pas rosa que passa un blanc. Jo no em vaig veure, jo he estat dos dies vomitant, eh? Jo no. Jo no, però encara que no estigues per a la sola. No ve, no ve, no ve. Va ser pitjor que vaig fer. Clar. Aleshores, clar, hi ha gent que és molt sensible a determinades substàncies i en canvi potser no ho és a determinades altres. A més, com que una experiència concreta es basa en tres factors, doncs s'hauria de tenir en compte com estaves tu aquell dia. 15 anys tenia. Què no complir? 15 anys segurament no eres... no eres independent econòmicament i no tenies parella estable. Fatal. I per això, per acabar el moment. Doncs, una mica va per aquí. Jo llavors pensava aquestes coses, després pensava, jo no sé, que l'heroïna era una al·lucinògena més potent que les altres, no em deien que era més forta, doncs bon, devia fer al·lucinar més. Moltes supersticions, estic parlant dels anys 70-80, no? Sabíem molt poques coses sobre això. Aleshores, clar, passa el temps i llegint, i estudiant, i experimentant, he anat descobrint moltes coses que moltes coses no són, com sempre. Per exemple, jo als anys 80 treballava a recepcionista d'urgències d'aquest hospital, d'aquell que treballava. I allí vaig tenir les meves primeres experiències amb toxicòmens, diguem, vocacionals. No dic vocacionals, però vocacionals. No? Un seguit de personatges de Reus, que ara mateix ja estan morts, són abuelitos, no? Doncs passaven per allí a urgències, la nit, i abans només hi havia un tauler, no hi havia ni vidre, ni punyeta. Què m'han de donar, no sé què, que si no mato un baquet, mato l'altre. No hi havia ni guàrdia de seguretat, ni feies al final, ni què. Liant-la. Clar. Què pensaven? Toxicòmens, uns plastes. No respecten els altres, no sé què. Tenim aquesta imatge. Aquesta imatge encara és la popular de les toxicòmens. Sabeu que vaig descobrir, començant a veure de dependències, que aquest grup de personatges eren una petita minoria dintre del que són els toxicòmens en general. I els toxicòmens en general eren una petitíssima minoria dintre dels consumidors de drogues en general. I aquesta petitíssima, de la petitíssima minoria que venia a donar pel punt, i alguns encara venen de vegades, normalment són persones que, a part de que prenguin les drogues que sigui o que deixin de prendre, pateixen trastorns mentals greus, concretament en molts casos trastorns de la personalitat. Els trastorns de la personalitat són els trastorns que es comencen a desenvolupar a partir de l'adolescència i que són una mica per tota la vida, són crònics, de fet. Trastorns és una manera de dir-ho, o sigui, en realitat és com una forma de ser. I aleshores les coses són persones que ja ho diran molt. Però esclar, no és que siguin així perquè prenen drogues, és que prenen drogues de forma descontrolada perquè són així. Aleshores, clar, fins que no van comprendre això, doncs clar, tampoc teníem masses èxits com a professionals, no? Perquè estàvem enfocant les coses cap on eren. Aleshores, aquestes persones, segur que encara n'hi ha, no? Que de vegades passen per urgència si la dia, doncs si veu pensar de la culpa tot és de la droga, de tot el passat, però no, segurament es tracta d'algun malalt mental que els trastorns de personalitat van acabar així donant pel sac pels carrers i van acabar al final amb serveis de drogodependències perquè era un tipus de trastorn incòmode per la psiquiatria en general, per la xarxa de salut mental. I la xarxa de salut mental estava més pensada pels psicòtics. Amb psicòtics, un senyor que li dones la pastilla que li has de donar i es queda allí i no dona massa la barriga mentre no li agafa el crònic. No? I això és el perfil de pacients dels que més millor se'ls donaven a la xarxa de salut mental de llavors. Clar, quan els hi venia una
persones, superimpertinent, que no quedava clar si realment no sabia el que deia, sinó que sí que sabia el que deia, però el que deia era terrible i no hi havia manera de fer cas de res. I no sé, doncs aquí van passar d'ells, en definitiva, són inabordables. I aleshores, aprofitant que quasi tots ells tenien problemes seriosos amb les rodes, van acabar els serveis de drogodependències i, bueno, ja els hem anat trepejant, hem pogut, tractant-los com a malalts mentals, més que com a toxicòlegs. Per això fa relativament poc, fins i tot hem canviat el nom, ja no diem servei de drogodependències, ara es diem servei d'addiccions i salut mental, que portem dècades veient tota mena de trastorns mentals, doncs bueno, les que ja sàpiguen. No, no només per tema en drogues. Si l'únic problema d'un toxicòman fos la reacció química de la droga amb el seu cos, es curarien com a xurros. 15 o 20 dies se t'empurarà. Els toxicòmans que recauen i tornen a recaure i que no es curen i això, és, perquè a part de la dependència o l'enganxa que puguin tenir, tenen algun altre trastorn mental associat i no necessiten psicoteràpia. Jo no estic fent comptat de la meva feina, però em faig, no? Perquè és que realment, fins que no han fet un bon procés amb el psicòleg, com així de vegades, no val la pena ni enviar-los a la doctora o al despatx al costat que faci una desintoxicació perquè no funcionarà. Quan ja s'ha tractat tot aquí, aleshores, la situació farmacològica funciona. Més preguntes sobre ayahuasca, sobre drogues en general, sobre... El mercat de calar. Podria estar-ho. Podria estar-ho perquè tampoc... A veure, tampoc és il·legal. No és il·legal. No, està en una nebulosa entre el legal i l'il·legal. I aleshores els grups que treballen amb això procuren fer-ho bastant des de la discreció. Perquè, bueno, el dia que un capitós té de saber si s'ha de fer alguna llei en el sentit d'avalar-lo o de reprimir-lo, doncs no sé què decidiran. Però més m'estimo no preguntar-los. Només anem cridant. Espera, espera. Aleshores, hi ha una altra cosa que s'ha de veure amb les particularitats de la legislació de l'estat espanyol. És, en aquest país, si ens ajuntem quatre amics, entre tots quatre comprem la droga que sigui il·legal i ens n'anem a casa i serà tres junts. Això és legal. Això és legal en aquest país. Per tant, què es fa per evitar possibles problemes legals? Doncs es constitueix una associació, tot fa soci d'aquella associació, doncs com a membre d'aquella associació, en l'àmbit privat del local de l'associació, pots fer tot el que tingui la gana. Nosaltres el que fem és buscar les aplicacions terapèutiques d'una substància nova que sembla que és bastant prometedora i que val la pena investigar. Que si hi hagués algun problema al jutge que li hauríem de dir, no, aquí són quatre viciosos que prenem drogues perquè ens vol. Ja està. És així de paradoxal. No? Si diguéssim, no, és que estem fent uns experiments amb éssers humans per veure si les aplicacions terapèutiques i això, llavors podríem tenir molts problemes. Però si diem, no, som quatre viciosos que estem estudiant, llavors s'ha de ser legal. Jo volia fer un parell, tres matisos. Quan jo em quedo, jo també vaig estar a aquest de... Sí, i has dit, no? Però el fet que sigui negativa fa que la gent no s'enganxi. Hi ha molta gent, com has dit, que estan fent estudis a tot el món, que estan fent assajos clínics en hospitals. Per exemple, a Barcelona, a l'Hospital Sant Pau, estan fent estudis. El doctor Riba ha demostrat de diverses maneres que no crea ni, no té ni tolerància ni crea dependència. Vull dir que és una substància que, per molt que em prenguis, no tindràs l'addicció que pots tenir amb altres substàncies. Ja de per si això ja és interessant, no? I per altra banda,
com què te dius? Jessica. Jessica, no? Jessica has preguntado que si algú se podia quedar colgado. Puede pasar. Pensar tot fer altres coses, un coma, etcètera, com en qualsevol altra droga. No. Si te fots un trigui, a millor te'l quedes penjat, bueno, acabes d'urgències i... Cada droga té els seus riscos, eh? No és que qualsevol cosa que li posem el nom de droga, doncs ja pot passar qualsevol cosa amb qualsevol cosa, no? Cadascuna té els seus riscos. Normalment ja prens un gotet, no? Que va des d'un ditet a dos ditets de la substància. Em sembla que el punt de la sobredosificació està als 3 litres. Crec que quan arribis als 3 litres d'aquesta substància, abans hauràs tingut un empatx, no? Si és tan gran. Però el fet que puguis tenir alguna cosa així, no? Hi ha una associació a Barcelona que es diu NICERS, que el que fan és donar explicació o donar ajuda a gent que ha tingut una experiència negativa i que no ha tingut aquesta activitat posterior de que algú t'escolta i fa aquesta espècie d'integració de l'experiència. Gent, per exemple, que ha anat al Perú de viatge i allà, pues, avui li he dit, toma ayahuasca i mañana ves a ver las, el río y las cascadas y el otro iremos de parapente. I una persona va allà, se fot ayahuasca, té un viatge molt potent i quan acaba ningú li explica res, que tota persona torna aquí a Espanya o al seu poble i està molt remoguda. Aquesta persona pot tenir una crisi espiritual, no? Que sé, hosti, què passa amb la meva vida? Aquestes persones de Barcelona estan donant explicació o ajuda a gent que li pugui passar el moment durant això. Si no ha tingut una persona de confiança al costat que li ha donat un empaque, en el cas que ha viscut, no? D'una manera agradable. Això crec que és el que has dit tu, que és el més important, no? Un entorn agradable, positiu, segur. Un entorn adequat. Adequat, exacte. Bueno, va fer viajar con Samantha, o si no sé si algú li sona, i ella la trobava, la llevava directa. Que era aquella que és la germana del president de França. Bé, això va fer, sí, ella ho feia, i va fer un documental. I ella va dir que és com si... Bueno, que no va ser com si no hagués fet res. Doncs, bueno, amb aquesta senyora vaig tenir el plaer de coincidir en una sessió. Sí. Samantha, crec que sí. Parlava tant que al final ja no m'escoltava. En compte d'on venia, trobo que estava molt bé. Tinguis una pregunta, ara? Sobre el que has dit, eh? A veure, anaven acudint diverses coses, mentre ho deies, ara ja se m'ha oblidat la meitat. La qüestió de la dependència, clar, suposo que fas referència a la part fisiològica de la dependència. Clar, té raó. Jo tinc com certa tendència a oblidar-me de la fisiologia molt sovint, no? I clar, per allò que deia abans, no? Perquè crec que la gent realment s'enganxa a les drogues per la qüestió psicològica. I si només és una qüestió fisiològica és fàcil de curar, no? Llavors jo estava pensant en això. L'altra qüestió, clar, has dit allò de la crisi espiritual, m'ha agradat com a concepte, no? Jo havia sentit un altre semblant que era emergència espiritual. Stanislav Grof, que és un psiquiatre de Txecoslovàquia aplicat actualment als Estats Units, als anys 60 va estar fent investigacions amb LSD, també buscant les aplicacions terapèutiques. I llavors ell va observar un fenomen, això, els brots psicòtics, que diem. Va observar un fenomen que de vegades es confonia, però que va dir que no és exactament el mateix. Un brot psicòtic que una emergència espiritual, deia ell d'una d'ells. Ni que observar-ho des de fora pugui semblar més o menys el mateix. L'emergència espiritual per ell era com una mena de manera de connectar amb qüestions emocionals molt profundes, no? Podia portar una certa agitació en un moment donat, però que solia tenir un final positiu, no? Va esperar penjant i esquizofrènic. El psicòtic, en canvi, sí que podia passar. I una manera de distingir-ho així sobre la marxa és, molt sovint, els brots psicòtics són autoreferencials. És a dir, han descobert una connexió entre Déu i l'univers i les coses i Maria Santíssima i ells, justament, i en realitat ells estan al mig del nucli del mogolló de tot això que passa. Autoreferencials. Les emergències espirituals pot ser un altre grup, i sempre, i no sé què, però com que no la tenim present, doncs que llegir, allò està fora. Hi havia altres dos o tres ítems, que ara no recordo de memòria, que sabien per què estigui una cosa de l'altra. Però, bueno, referent als preus, hi havia una altra cosa que has dit, i que
bueno, sí. Clar, ara hi ha molta gent, clar, qualsevol agafa i... Jo reparteixo la llavorsa. Jo no recomano a ningú, i ja està, aixeco la veu i tot perquè ho hem gravat. Jo no recomano a ningú que vagi així a la Tumtum en qualsevol lloc perquè es trobi il·luminat, que diu jo, reparteixo la llavorsa pel món. Sí. Amb algú dels presents que t'interessa el tema de l'ayahuasca o com tenir una experiència personal i tal, primer, entreu a Google i busqueu l'ayahuasca. Congreso tal o congreso qual. I si ho deixin molt i tal, igual. I si després d'una setmana de buscar informació, de llegir i tal, continueu interessats, doncs bé, no sé, feu un comentari i ja miraré si trobo el telèfon. Però el primer ja sí. També, nosaltres hem deixat abans, tal com s'organitzen les sessions en el grup en el que estic inclòs ara, és una associació que es diu La Maloca. Ja no me'n recordo què volia dir, La Maloca. Maloca són les cases a Brasil on viuen els pobles indígenes. La casa, la celebració i de rituals. L'associació es diu La Maloca. Aleshores, clar, quan hi va algú per primera vegada, que el facilitador encara no sap com li centrarà la cosa, doncs, bueno, organitza en dues nits, precisament, va molt bé organitzar en dues nits per això, perquè la primera nit li dona una dosi més o menys la que li sembla, sense massa, calcula el pes, no sé què. Sí, va molt pes, no? Sí, sí. I aleshores, segons el que observa, i el que passa aquella nit, a la segona nit, o n'hi dona més, o n'hi dona més. Per això crec que és interessant aquesta forma d'organitzar-ho en dues nits seguides, perquè hi ha com una segona oportunitat de regular si algú ha quedat. A mi m'agradaria que parlessis sobre la funció que té per eliminar les addiccions. Has comentat que la llaguasca serveix per precisament... És una de les aplicacions que se li han trobat. A veure, les addiccions no és una cosa que neixi així sobre el no-res o que sigui un exclusiu resultat que hi ha unes substàncies químiques flotant pel món que quan entra en contacte amb nosaltres no ens tornem a nosaltres. No. Les addiccions s'elaboren sobre alguna cosa. Ja parlava abans que normalment hi ha algun altre trastorn mental de fons que explica el per què aquella persona que està utilitzant aquella droga de males maneres com hi ha altres persones que utilitzen de manera diferent. Aleshores, el que hi ha moltes vegades a sota d'una addicció, a part dels trastorns de personalitat que deia abans, amb moltes persones que no tenen trastorns greus, són símptomes depressius, símptomes d'ansietat. Jo, molt sovint, penso que m'hauria de cuidar una mica la salut, ja tinc una edat. Si estic content, optimista i bé, doncs me la cuido, no em costa gaire. Si estic una mica depre, una mica disgustat, i també no faig mal de si de veure. Si tinc ansietat, si estic més nerviós, em dono un permís més fàcil de fumar més. Si no, no tant. No. Aleshores, què passa? Una substància que opera justament té molt bones aplicacions sobre depressió i ansietat, de rebot també et permet més fàcilment superar una addicció. Perquè ja no tens aquella neguit o aquella necessitat. Altra cosa és, que dèiem abans, que hi ha primeres addiccions que tenen el seu correlat fisiològic i es necessita una ajuda farmacològica per deixar-les del que és. Jo estic parlant del temps de l'assaig. Ara que dic això, que si m'explico una batalleta, no té a veure amb la llogasca, però sí amb aquest moment. Una d'aquelles experiències que em va sorprendre a mi mateix, per les quals encara no he trobat explicació. Una vegada fa anys, en una d'aquestes sessions que vaig anar a portar de substàncies, vaig deixar de fumar un dia per altre. Vaig estar dos anys sense fumar. Però l'interessant del cas és que fins aquell moment no l'havia plantejat, fins el dia abans jo no l'havia plantejat que s'ha de fumar. No era jo que estigués, jo estigués deixat, no, mai he fumat, no he fumat sempre, però sempre fiquet. Llavors no m'ho plantejava, que s'ha de fumar. Però l'endemà de la sessió, sentia tan relaxat, sentia tan a gust, que em
com si fos una mena de joc, se'm va passar pel cap la idea. I si ara després d'esmorzar no em fumo el cigarret, després de posar, què passarà? I vaig a provar. I no em vaig fumar el cigarret després d'esmorzar, i doncs no va passar res. Dic, hòstia, doncs, i si no em fumo el de després de dinar? I no me'l vaig fumar i no va passar res, però no, s'ha dit tranquil, bé, igual, no? I així, successivament, 2 anys. Quan algú em preguntava si era fumador, deia, soc fumador en excedència. No m'havia despedit del tot del tabac, eh? I vaja, jo volia que em despedeixi del tot del tabac, ja us ho dic. Jo em despediré amb agraïment, donant les gràcies pels serveis prestats, i ara ja no necessito, ja em fas més mal que bé, ja pots tirar. Però no li tinc ràbia al tabac. Reconec que m'ha portat coses positives, i la millor és saber com tinc moltes. Però bueno, l'interessant d'aquesta anècdota que us explico és que, sense haver-m'ho proposat, fins a l'endemà, i així en plan joc, doncs me'n vaig sortir, de fet me'n vaig tornar a fumar fins que el meu fill petit va començar a caminar. No vull dir que tingui a veure una cosa amb l'altra, però bueno, era una mica estressant. Aquella nit el que vaig prendre va ser una combinació de bolets al·lucinògens i 2 hores després una dosi de ketamina. La ketamina, pels que no la coneixeu, és un anestèsic per cavalls, que també té efectes al·lucinògens potents, i que no el recomano en absolut per prendre si vas de festa i que et poden acabar fent de tot. Aleshores, la combinació dels bolets amb una dosi de ketamina, si m'agraden 95 mil·lígrams d'ambient muscular, em va portar amb un fenomen que em diuen que els coneix, per ser experimentat molt amb això, que em diuen el fenomen de la dissolució del jo. És a dir, no és que al·lucinés, és que va arribar un moment que jo ja no era el jo, ja no sabia qui era. Afortunadament estava molt ambient protegit, amb gent que cuidava, amb una calaça, aquí terra, aquí terra. I bueno, aquest fenomen és una de les coses que es busquen de vegades amb aquest tipus d'experiències, perquè la teoria del senyor Stanislav Grof és que quan es produeix aquest xoc, el que acabes perdent tots els referents, ego es dissol, doncs immediatament es torna a reconstruir, i en el procés de reconstruir es reconstrueix millor. Teoria Stanislav Grof, si algú vol saber de què parla, doncs que llegeixi. Però la meva experiència, jo no defensaré aquesta teoria ni la criticaré, la meva experiència va ser aquesta en aquell moment i va ser amb aquesta combinació de substàncies. Hauria pogut no anar així. Jo crec que si simplement a l'endemà la primera conversa del matí, en lloc de no sé qui va parlar del tema del que va, que haguéssim parlat d'una altra cosa, doncs igual no s'ha més passat la idea pel cap i no hagués deixat de fumar res. D'allò dels petits elements de l'entorn amb el resultat. Bé, més preguntes o comentaris? A mí me ha parecido muy interesante lo que has comentado del problema de la drogadicción, de que escondía un trastorno de personalidad y bueno, como sí, y como socialmente imaginamos a estas personas pensando que son pues gente muy viciosa, que no sé qué, que no son antisociales, no sé cuánto, cuando está mostrando vosotros que hay un problema de base, que bueno, pues que no son drogadictos y por eso les cambia la actitud, sino que ya tienen un problema de personalidad. Yo creo que esto merecería una sesión más extensa. A mí me parece muy interesante por todo el recorrido que lleva el tema del problema de la drogadicción y todas las bueno, cómo han acabado muchas personas. Yo creo que merecería la pena una sesión más amplia sobre este tema para tener claro lo que estás explicando. Yo creo que que jo soc les persones que pensen que no tothom que té addicció de tenir un trastorn, perquè hi ha gent que no ho diries mai i al cap de no sé quant temps t'entens que té addicció a jo que sé, i realment no ho veus, és una persona.
persona normal que té un entorn familiar, però que de tant en quant, molt sovint... Presenta-me-la, presenta-me-la, si vol, que li faré quatre preguntes i si vol, ja t'ho faré. Però la porta tampoc hi ha gent que ho fa per cridar, no perquè ni un castor. A mi m'agrada fumar una porta la setmana. No, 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 no ens hem entès. Jo estic parlant de la gent que té, que acaba generant problemes d'addicció. No estic parlant dels consumidors de drogues. No estic parlant dels consumidors de drogues. Estic parlant de les persones que consumeixen la droga que sigui d'una manera tal que no poden controlar el que fan. Estic parlant d'això. No, de tota manera, sí que és veritat que, diguem, les persones que atenem i el servei es podrien dividir en tres grans grups, que no són mútuament excloents, hi ha gent que està als tres. Aquests tres grans grups són trastorns mentals, diversos de tota mena, conflictes familiars importants, en les que el comportament del psicòmen acaba, té a veure amb moltes altres coses que estan passant allà. I, indigents, gent que està al carrer, amb molta precarietat. Està, jo diria que demostrant, o com a mínim té bastanta lògica, que quan una persona viu bueno, en condicions miserables i a més sense expectatives de poder millorar, la primera necessitat que subjectivament sent que ha de cobrir no és menjar per continuar vivint, és prendre's alguna cosa per enterar-se. I si es moren quatre dies li és igual, perquè és que ha tocat. Doncs hi ha molta gent també que acaba generant una toxicomania degut a les seves circumstàncies socials de vida. Ara que dius això, es va fer fa molts anys un experiment famós amb rates. Jo no soc gens partidari de que els experiments que es fan amb rates s'extrapolin a éssers humans. Em sembla que és una mica diferent, però bueno, es va fer un experiment amb rates, que potser ja no heu sentit parlar. Tancaven una rata amb una gàbia, li posaven dos palanquetes, i si la rata premia una li queia menjar, si premia altra li queia una xuta de cocaïna. I veies com la rata, a la que picava aquí, picava allà, i em passava de menjar, i xuta de cocaïna, xuta de cocaïna, xuta de cocaïna. Veus la cocaïna si és addictiva, no cal cap trastorn, no cal que hi hagi res més. Tant una simple rata, genera una addicció. Aleshores, un altre científic va fer un altre experiment similar. No? Gràcies als experiments, això es pot replicar per veure si els resultats són iguals. Però ell va introduir unes variables. No va posar una sola rata a la gàbia. Va juntar un grup de rates i va fer com una mena de quart temàtic per rates. Allà, molt espai, no? I en un lloc, la palanqueta del menjar, en un lloc, la palanqueta de la proteïna. Doncs les rates que estaven en aquest espai, la tendència era al menjar. I això ho diu. I eren rates. Segures, no estaven soles, estaven allí amb les altres rates, estaven en un port d'aventura per rates, ja no necessitaven. Però si haguéssim de generalitzar,
pensar que també és una mica de lo que està content i tal. Això és el que l'ambient és de i posteriorment, l'endemà, dos dies, tres dies, ja torno a casa, recordo la meva vida normal, doncs aquesta sensació de però que bé que estic, i no ho sabia, no? Allò, que bonic que són aquestes petites coses que normalment m'avorreixen. La sensació de que tot és el cos. De que tot és el cos. Hombre, yo lo creo, crees que podría ser una alternativa, de alguna manera, a ciertas terapias, ciertos fármacos, porque yo no veo que nada, yo no veo que vulguin sustituir del tot a una psicoterapia. Penso que, bueno, pots fer un treball molt potent aquí, però que després, més o menys importants. Després va haver, diguem-ne, associació, sessions de psicoterapia, amb un psicòleg, el que sigui, que hagi d'explicar, que ha passat això, que ha passat allò. Però sí que penso que podria ser una alternativa, una alternativa, una alternativa més gran. Bueno, espero que no me hagáis